Els més grans de l'escola hem preparat un projecte a la Casa Llubià, que enguany, a part d'haver-hi el projecte Fer d'Art i Coneguem Manresa, hem exposat alguns dels projectes que hem fet a la classe. Després del treball que ens ha donat, hem obtingut un bon resultat. Alguns alumnes acollien els visitants, mentre que altres repartien informació de l'exposició. Un cop dins, uns altres alumnes els feien una visita guiada. Durant tot el dia ha passat molta gent per aquí. Així que nosaltres també farem una volta per veure l'exposició. El projecte de Lego i Pikachu l'hem fet a la majoria d'alumnes de l'ESO. Avui hi havia un robot que rastrejava les línies negres. També vam exposar uns jocs de taula tematitzats en la història d'Europa. Els alumnes de primer d'ESO han fet unes maquetes de la seva classe a partir d'uns plànols que també han portat. També han fet maquetes de models cel·lulars, animal i vegetal. Els de segon cicle han fet maquetes per treballar l'electromecànica. Els han quedat molt bé. Els de sisè de primària han fet el projecte Castells i Cavallers i cada grup ha dissenyat el seu escut i el seu castell. A les 11 hi ha hagut un concert de fagot ambientat en l'edat mitjana, que formava part del projecte Fer d'Art. Els alumnes de segon d'ESO han construït maquetes de cases ecològiques que funcionen amb energia solar. Un resultat sorprenent. A l'interior trobem la impressora 3D, que l'han fet servir els de primer d'ESO. Però avui hem construït el Coliseu i una funda de mòbil. Si baixem al pis de sota, trobarem l'exposició Fer d'Art i Coneguem Manresa. Hi podem trobar mapes mentals, vitralls, un vídeo dels estils romànic i gòtic, gravats de fusta, imatges de construccions de l'edat mitjana. Aquest any, algunes tenen un codi QR amb una sorpresa quan l'escaneges. Làmines del gòtic i romànic, el context històric representat amb caixes i l'enquesta d'aquest any i la de l'any passat. A la sala ha quedat molt bonica. Aquest any ens hem superat. A baix, comprovem que també ha passat molta gent. Mireu. Si anem a la zona de tercer d'ESO, també veiem que han exposat els seus treballs en panells de cartró ploma. Però el més interessant i també el que més temps hi han dedicat ha sigut les conferències davant del públic per representar el seu treball. Algunes millor que d'altres, però totes han estat preparades amb ganes. Al sortir, els han donat un imant de record. Ha sigut un pilot de feina preparar-ho, per això volem saber l'opinió del públic. Fantàstic, ens ha agradat moltíssim. Hem vingut i quan hem vist això ens ha semblat increïble, ens ha agradat molt. Què és el que més agrada? Els castells. Una de l'impressora 3D. Una de l'impressora 3D. Què milloraríem? No ho sé. Potser l'ubicació aquí fora és una altra manera, perquè fos més fàcil de veure-ho tot i remenar-ho. Però quan l'exposició ha acabat, nosaltres encara ens queda deixar-ho tot com estava abans. Una feinada. I portar-ho a l'escola també va ser complicat. Ara sí que podem dir que ens mereixem unes bones vacances, no?